I d'una exposició anem a uns premis, concretament els que per segona vegada donarà el col·lectiu H2O, que té com a finalitat premiar o castigar les persones o entitats que amb la seva activitat hagin mantingut un compromís o no a favor dels drets del col·lectiu homosexual. Amnistia Internacional, el bar Green Dog, la companyia Renfe o una jutgessa que es va negar a casar persones del mateix sexe són algunes dels candidats. Arranca la segona edició dels Guardons Ploma Daurada, organitzats pel col·lectiu H2O, l'entitat de lesbianes, gais, transexuals i bisexuals del Camp de Tarragona. La presentació de les candidatures d'enguany ha donat el tret de sortida d'aquest premi que té l'objectiu de destacar les persones o institucions que han mantingut un compromís en favor dels drets del col·lectiu homosexual i de fomentar també el debat entre la societat. Perquè en el fons la nostra intenció al crear aquests guardons no és erigir-nos en cap mena de jutge de ningú, no? Ja ho dèiem en la primera edició. De ningú, ni de ninguna persona ni de ninguna institució, però creiem que d'alguna manera amb aquests premis creem debat a la societat sobre una cosa que és molt, la veritat, tremenda per nosaltres, que és l'homofòbia. I sobre els comportaments de persones o d'institucions que, per dir-ho d'una manera suau, faciliten les accions i les actituds homòfobes. Entre les candidatures presentades per la Ploma Daurada destaquen els noms d'Amnistia Internacional per la seva lluita permanent contra l'homofòbia, Josep Gramunt, fotògraf que va exposar al seu estudi del carrer Jesús imatges de matrimonis homosexuals, i Raúl Juárez, propietari del bar Green Dog, per haver convertit el seu local en un espai obert a tothom. A l'altra cara de la moneda, el col·lectiu H2O ha proposat com a ploma de plom la delegació de Tarragona de Renfe per l'actitud homòfoba que han mostrat alguns revisors, Laura Labau, jutgessa de Dénia per negar-se a casar persones del mateix sexe, i el Foro Espanyol de la Família. A partir de demà ja es podrà votar les candidatures mitjançant el nou domini www.h2o.com o a través d'una urna mòbil ubicada aquest divendres a la plaça El Prim de Reus, el dissabte a Tarragona a la plaça de la Font i per primera vegada a les barraques de Festa Major del 22 al 25 de juny. L'entrega d'aquests guardons culminaran al pub Mussolungo el dia 26 a les 6 de la tarda. Els premis del col·lectiu H2O ens porten fins al temps que dediquem a la publicitat.